Aquest és un acte important, perquè és el primer cop que estem tots plegats. Avui iniciem un curs especial, el primer curs dels estudis de grau en disseny. Això és possible gràcies a l'esforç de molta gent que avui es troba entre nosaltres. El professorat, els directors, els representants del Departament d'Educació i en especial menció la senyora Eulàlia Tatxer, subdirectora general d'Ensenyaments Artístics, que ha estat la nostra interlocutora tot aquest temps. 7 seus on s'imparteixen les especialitats de disseny gràfic, disseny d'interiors, disseny de moda i de producte. És l'inici d'un procés de canvi en l'enfocament pedagògic. També contem amb la presència del senyor Josep Franzí, que ara mateix ens dedicarà unes paraules. No sense abans demanar un aplaudiment per la directora. Seré molt breu, només voldria contribuir una mica a la solemnitat d'aquest acte i suposo que pels alumnes que esteu aquí és difícil d'explicar, que de sobte ens posem tan solemnes, però ho ha dit molt bé la directora, aquesta és la primera lliçó inaugural de l'Escola Superior de Disseny i Arts Plàstiques de Catalunya i ha calgut un camí d'esforç compartit per arribar a poder estar avui aquí aplegats amb motiu d'aquesta primera lliçó inaugural. L'Escola Superior de Disseny i Arts Plàstiques de Catalunya, en primer lloc, gràcies a la... potser també, però ha de ser l'horitzó que ens ha de... Ha vingut per parlar-nos de com les matemàtiques són una poderosa eina que amb imaginació i sentit comú ens ajuda a resoldre problemes de disseny. Moltes gràcies, honorable conseller, autoritats, professors, senyors i senyors, estudiants. La natura és un referent, la natura és de gran bellesa, això ho tenim tots clar. En la natura hi ha cafè, però no hi ha cafeters. I aquest segurament és un dels principis que ens mou a dir, més enllà de la natura, hi ha una acció humana que ha fet possible la creació de moltes coses. De sentit comú podríem posar los errores no se eligen para bien o para mal, com diu la cançó. La falta de sentit comú pot ser dels tamanys. En aquesta paròdia de Buster Keaton intentant fer un ou passat per aigua dintre d'una immensa olla d'una gran cuina d'un hotel és un cas de desmesura. Té sentit que es dissenyin les síndries cúbiques i que s'introdueixi la forma cúbica per vendre aquests vegetals, però si a totes les aules hi hagués, com als aeroports, que hi hagués un marc de seguretat i que quan la gent entrés, professors i alumnes, a l'aparell detectés té il·lusió, endavant. No té il·lusió, no pot passar. Aleshores, el ritme de l'ensenyament seria molt... Em poso nerviós quan veig una porta oberta, però tanca els ulls, obre el teu cor. Bé, no puc evitar saltar-me el protocol i he de donar les gràcies a Clàudia Alsina per la bona estona que ens ha fet passar, per tot el que ens ha ensenyat i crec que a partir d'ara tenim clar que hem d'aplicar sentit comú al disseny i crec que tots ho farem. Moltes gràcies, Clàudia. Ara
Ara permeteu-me que adreci unes paraules al molt honorable conseller, que ahir vam coincidir a la inauguració del curs de l'ESMUC. L'ESMUC ahir, a part d'inaugurar el curs, també commemorava el seu 10è aniversari i el seu director, en el discurs d'introducció, agraïa l'aposta de país realitzada pels ensenyaments musicals. D'entrada hauria de dir que és no sé si és un alt grau de risc o simplement un error parlar després de cova i cosina. Segurament el millor que podríem fer és deixar les coses així, quedar-nos amb les paraules, amb les imatges, amb les idees que ell ens ha transmès. Però, en fi, el protocol i la responsabilitat també ens diuen alguna altra cosa. Deixem-me, en tot cas, parafrasejant algunes coses que ja he dit, en un moment determinat de dir que la política també resol problemes. Deixem-hi afegir un condicional. La política hauria de resoldre problemes, indiscutiblement, d'afirmació, de búsqueda d'una potència, d'una exigència, d'una ubicació en el nivell adequat del concepte i de la realitat acadèmica que l'ha de suportar. En tot cas, moltes felicitats, directora, moltes felicitats a tots els professors i docents d'aquests centres. Endavant amb aquesta tasca que avui comença, però que és, jo crec que representa una magnífica il·lusió, com ens donava en Claudi. Servible il·lusió, visca l'Escola Superior d'Art i Arts Plàstiques de Catalunya. Moltes felicitats.